Molt bon diumenge, com esteu? Espero que bé. Llegint l'Evangeli d'avui, Jesús utilitza diverses imatges, la del pastor i la de la porta, però més enllà d'aquestes imatges em toca molt al cor el final de l'Evangeli d'aquest diumenge. Diu que Jesús ha vingut perquè tinguem vida i tinguem vida en abundància. Què és el que a mi em dóna vida? Com i de quina manera jo procuro que els que estan al meu costat tinguin vida? Normalment m'he respost dient-me que la vida és tot allò que em mou, tot allò que em fa estar actiu, tot allò que em fa estar atent als altres. Però també no voldria pas que se'm passés per alt que la vida se'm presenta i se'ns presenta a tots de vegades de maneres molt discretes. Hem pensat molt sovint que seguir Jesús, que viure l'Evangeli ens comporta certes dificultats i ens pensem que de vegades ser cristià és ser com una mica un heroi. I Déu crec que ens ho demana avui més que mai, és descobrir-lo confiadament en la nostra vida. Això també és exigent, viure la nostra vida confiant en que Déu no ens ha deixat, en que Déu no s'ha allunyat mai de nosaltres. Això sí que és també tot un repte, és tot un signe de ser herois. No miro cap enrere, miro cap endavant i veig a tants dels nostres amics, parents, veïns que hauran de recomençar amb molta confiança moments, situacions dures, difícils. Siguem dels qui generem confiança en el nostre entorn. Seguir Jesús i seguir-lo en el temps de Pasqua i al llarg de tot l'any és, sens dubte, un exercici d'autèntica confiança. Molt bon diumenge, molt bona Pasqua. Ja falta menys perquè ens puguem tornar a veure. Una abraçada de tot cor per tots vosaltres i fins aviat.